Tortosa, província de Tarragona, comarca Baix Ebre. Població 33.439 habitants. La capital del Baix Ebre conserva significatives mostres d'arquitectura medieval, renaixentista, barroca i modernista. Així, el nucli històric ha estat declarat conjunt històrico-artístic gràcies a l'empremta deixada per diverses cultures, que han fet possible que Tortosa conservi avui un gran valor arquitectònic. La ubicació a prop de la desembocadura del riu Ebre de ben segur que va afavorir tot aquest esplendor. Ara la ciutat s'obre al delta i a la natura que l'envolta, amb 3 espais protegits: les illes de l'Ebre, Audí, Vinalló, Pixiquina, els ports i les serres de Cardó i el Boix. Imprescindibles: passejar pel barri vell, el jueu i el de Santa Clara per conèixer les cultures que han deixat empremta a la ciutat, participar en la festa del Renaixement, gaudir de la seva gastronomia amb l'arròs com a protagonista dels plats, fer alguna ruta pel Parc Natural dels Ports i arribar al cim del Mont Caro, on la panoràmica és magnífica. Festa Major, primer cap de setmana de setembre, Verge de la Cinta.